Bona tarda, Badalona. Avui, però, comencem parlant de nou de l'estat de la platja. Ahir ja començàvem el programa parlant dels efectes del temporal Nelson a quatre platges de Badalona. I ahir també vam saber que el govern estatal es planteja fer una declaració d'emergència a tota la costa catalana per accelerar aquesta recuperació de les platges. De fet, és la primera mesura que pren l'estat després dels efectes d'aquest temporal i després de la carta que va enviar l'alcalde Xavier García Albiol. El delegat del govern espanyol a Catalunya, Carlos Prieto, s'ha reunit aquest dimarts amb els subdelegats del govern a Barcelona, Tarragona i Girona, i amb els caps de la demarcació de costes d'aquestes províncies per avaluar la situació provocada per aquest temporal. La declaració d'emergència es podria fer a través d'una resolució de la Secretaria d'Estat del Ministeri de Transició Ecològica. Prieto ha assegurat que la campanya d'estiu no es veurà perjudicada pel temporal. Durant la reunió s'ha constatat que molts dels municipis afectats estan actualment en el procés d'avaluar aquests danys. Els informes que ha fet la delegació són, doncs, preliminars i es treballa en concretar les necessitats de cada població. Tot i així, segons explica el periòdico, el Ministeri prepara aportacions de sorra del fons marí a tots aquests indrets afectats per aquests temporals. I de fet anem a conèixer quin és l'estat avui mateix, després d'aquests dies de temporal, de les platges de Badalona. Hi veiem aquells esvorancs que hi havia, fins a 20 metres de platja, que s'ha perdut en alguns punts del litoral català, com en ciutats com la nostra. I avui anem a comprovar-ho en concret a la platja de l'estació, on està el nostre company, l'Àngel Hernández. Bona tarda. Molt bona tarda, Carles. Doncs com és comú aquí a la platja de Badalona cada vegada que hi ha un temporal, novament ha tornat a patir una mossegada, però aquest cop ha estat sense precedents, ja que les conseqüències són molt greus. És a dir, durant aquest temporal hi ha hagut, la platja ha arribat a retrocedir en alguns trams de la costa fins a 20 metres i també, com podeu veure, doncs també s'han creat una espècie de penya-segats, una espècie de profunditats que poden arribar fins a 3 metres. Un altre fet remarcable en aquest cas és el que una de les guinguetes, que és aquesta justament que teniu en pantalla, que han estat instal·lades recentment doncs, per a inaugurar la temporada d'estiu, ha hagut de desmuntar-se per temes de seguretat perquè està molt a prop de del litoral de la platja i s'ha hagut de tornar a muntar justament més a prop de del passeig marítim, doncs això per seguretat i que els clients no prenguin mal. També, altra cosa, també heu vist en pantalla, mira, també, ara si la nostra companya l'Eli ho pot ensenyar, en aquesta platja hi ha hagut un total de dues plataformes de dutxes totalment descalçades. Una justament és aquí la que estem ensenyant i que la tenim justament davant nostra. També comentar-vos que durant aquest cap de setmana doncs s'han arribat a registrar 23 litres per metre quadrat a causa de les pluges i també s'han arribat a màximes de 56 quilòmetres per hora. I justament també tenim aquí amb nosaltres, ara mira que l'hem enxampat, la veritat, doncs jugant a la platja amb la sorra amb la seva filla, doncs el Jordi Varela, que s'ha mostrat molt receptiu a l'hora d'atendre'ns a nosaltres. Bona tarda, Jordi. Mira, que estem aquí, intentem no interrompre-vos molt. Bona tarda. Bona tarda, què tal? A veure, Jordi, hem comentat aquí que hi ha una espècie de penya-segat, també dutxes totalment descapçades. Tu que vens amb la teva filla, com afecta això a la seguretat? És un risc per vosaltres? Pues evidentment sí, és una nena petita, té 2 anys i només 5 mesos i ella no es conscient del perill que corre. Llavors, espero que aviat per part de l'Ajuntament rebin totes les subvencions que han demanat ja el govern de l'Estat, que al final és competència d'ells, i aviat resolguin aquest conflicte que tenim aquí a la nostra ciutat. L'alcalde de Badalona va dir que si això no es palia, no se soluciona, la temporada d'estiu pot estar en perill. Com creus? Tu seguiràs venint igualment o no? Home, evidentment sí, seguiré venint, però prenent les mesures de seguretat adients, perquè al final Badalona necessita les platges i espero que estem a temps encara perquè que resolgui. Moltes gràcies, Jordi. De res. Us deixem aquí seguir jugant. Doncs això, Carles, ja ho comentava ell, sí que és cert que l'Ajuntament de Badalona no té competències a l'hora d'arreglar totes aquestes conseqüències, sinó que el tema de la costa ho gestiona el Ministeri de Transició Ecològica del Govern Central i també el manteniment d'aquestes dutxes és competència de l'AMB. I ara, recordem, l'alcalde de Badalona ha enviat una carta amb la finalitat de reunir-se amb el Ministeri amb total urgència.
Gràcies, Àngel. Veurem si l'Estat compleix amb la seva promesa. Ha dit que la temporada de platja no pariria després de decretar aquest estat d'emergència i poder aportar aquesta sorra necessària a platges com la nostra. Ara parlem del ple municipal. Ahir va haver-hi certa tensió. Es va parlar de la situació de l'illa de cases de Canigó i l'alcalde va explicar que almenys hi hauria dos pisos d'aquesta illa de Canigó que estarien ocupats il·legalment. Ho deia l'alcalde en aquest ple, on assegurava que no se'ls retornarà les claus dels pisos, és a dir, que no se'ls deixarà recuperar la casa que presumptament ocupaven. Només es tornarà les claus a qui pugui demostrar legalment que és llogater o propietari de l'immoble. En el ple d'aquest dimarts també s'ha aprovat per unanimitat la modificació del pressupost municipal per assumir els costos de mobiliari dels pisos on actualment es rellotgen els veïns afectats per aquest esfondrament que va provocar, recordeu, 3 víctimes mortals. L'import és d'uns 24.500 euros, una xifra que se suma al 500.000 d'euros que, segons deia el govern, ja s'ha invertit en tasques d'inspecció, apuntalament i alternativa habitacional. L'alcalde també ha assegurat que dues entitats bancàries condonaran la hipoteca als afectats de l'edifici ensorrat mentre no puguin tornar a accedir als seus immobles. Una petició que precisament també li feia arribar al president del grup municipal d'Esquerra Republicana. També des de Guanyem fan una crida al govern per augmentar els recursos pel que fa a l'alternativa habitacional i els comuns reclamaven a l'executiu que treballi conjuntament amb la Generalitat per donar resposta a totes les famílies afectades. No entregarà les claus dels pisos a qui no sigui el seu propietari o el seu llogater legalment demostrable. El govern de Badalona no obrirà les portes a cap ocupa perquè entri en un pis. Decisió del govern, decisió meva. I amb els diners que s'estaven dedicant a pagar la hipoteca, buscar un lloguer o un lloguer social, també amb l'ajut de l'Ajuntament. I per tant, el nostre prec, l'alcalde en aquest cas, és que no és el mateix que això ho facin els veïns de forma individual, que l'alcalde de tercera ciutat del país vagi a picar la porta dels bancs. Siguin promeses que es compleixin i també que es treballi, que es coordini, però sobretot que es col·labori amb la Generalitat de Catalunya perquè entre les dues administracions es pugui donar el suport necessari a totes aquestes comunitats. L'alternativa habitacional d'aquest compàs d'espera mentre no hi ha el poder tornar a casa sigui molt més ample per molta més gent, no hi hagi diferències entre veïns que es puguin semblar que hi ha veïns de primera, veïns de segona. Canviant de qüestió, primeres passes perquè la CASI pugui acollir tant el Conservatori com l'Escola de Música Moderna. De fet, ara ho esteu veient, avui s'ha fet una visita tant al Conservatori com a aquesta Escola de Música. L'executiu local treballa de forma conjunta amb les dues entitats per fer un pla funcional i adequar l'espai a les necessitats d'aquests centres musicals. El govern local calcula que la licitació del projecte executiu arquitectònic es podria obrir a finals del 2024 o a principis del 25. Ho anunciava en aquesta visita guiada i, de fet, entre aquesta setmana o la propera, les dues institucions entregaran el pla d'usos als arquitectes municipals perquè puguin valorar la seva viabilitat. Per començar, s'ha d'estudiar com es distribuiran els espais a l'interior. En tot cas, després de la visita, els directors, tant de l'escola com del conservatori, s'han mostrat molt sorpresos. Hi haurà un públic diferent, segurament. Aquí al costat hi ha molta gent que hi viu i possiblement són alumnes que no haguessin vingut al centre i que vinguin ara. Hi ha alumnes que estan al centre, doncs probablement vindran cap aquí, altres potser no. S'està parlant de mantenir una part de classes de música al centre. Tot això s'ha de veure. És bo també que es mantinguin alguns punts d'escola de música, diguéssim, que la música sigui accessible en diversos punts de la ciutat. Les ciutats que tenen el nombre de població d'una ciutat com Badalona, de 200.000 habitants, jo crec que no es planteja que hi hagi només, pel que fa a l'ensenyament bàsic de la música, un sol punt. Dèiem sorpresos, efectivament, gratament sorpresos per aquesta visita, pels espais i les possibilitats que té la CASI. Ara parlem de les ajudes a COL, i és que prop de 625 persones podran acollir-se de nou a aquestes ajudes que donen des del govern català per les persones migrades que estan buscant feina. Es tracta d'un programa destinat justament a aquesta inserció laboral de persones. Ho ha explicat avui el conseller d'Empresa i Treball, Roger Torrent, des de la seu de la Fundació Formació i Treball a Sant Adrià de Besòs. Les ajudes disposaran d'una inversió de 19 milions d'euros gràcies a subvencions dels fons europeus. Recordeu que en el cas de Badalona va haver-hi certa polèmica perquè el govern local va decidir no donar o no demanar aquestes ajudes a 14 immigrants per considerar que feien un efecte crida a persones migrants.
és fonamental per garantir la inserció laboral de moltes persones. En primer lloc, perquè ajuda a trencar les dificultats administratives i després perquè, efectivament, doncs, contribueix a aquest arrelament social i laboral que és imprescindible per poder establir projectes de vida amb seguretat i a llarg termini. Per tant, volem continuar amb la mateixa línia i per això convoquem aquesta nova edició de la COL. I justament, ja que parlem de migracions, l'any 2022 fins a 1.200 habitants de Badalona van marxar de la nostra ciutat i es van traslladar, per exemple, al camp. Són dades de l'Institut d'Estadística de Catalunya que reflecteixen una tendència que es replica en altres punts del territori català. I és que gairebé 13.600 residents de grans ciutats van marxar a àrees anomenades semidenses i rurals, principalment del Maresme, el Garraf, el Vallès i el Baix Penedès. Barcelona és el municipi amb més sortides cap a la resta del territori, amb unes 10.000 persones menys, seguida de l'Hospitalet a 1.500. Per tant, doncs, Badalona és la tercera ciutat de Catalunya que presenta aquest model. De fet, segons l'Institut Metròpoli Oberta, és una tònica que va a l'alça perquè preveuen que unes 70.000 persones marxaran de les grans ciutats en els propers 5 anys. De moment, com a mínim, el que hem comptabilitzat és que 70.000 persones, no? Com a mínim, acabaran marxant de grans ciutats a àrees rurals dins de la regió metropolitana. Per altra banda, tenim també informació sobre que més de 250.000 aproximadament, si ho poguessin fer, ho farien aquest canvi. I ho dèiem al principi del programa, avui hem de lamentar la mort dels 84 anys del fotoperiodista de Santa Coloma de Gramenet, Joan Guerrero, autor d'una dotzena de llibres, col·laborador de mitjans com El Periódico de Catalunya, L'Observador, O Grama, El Diari de Barcelona, El País, ha fet més de 50 exposicions. De fet, ha estat un dels grans referents de la fotografia social, amb un especial interès pels col·lectius més vulnerables de la societat. Al llarg de la seva trajectòria va fer reportatges fotogràfics a l'Equador, a Nicaragua, al Salvador, al Brasil, però també com ho dèiem, aquí al costat nostre, a la Mina, al Besòs, a Santa Coloma. El seu treball va ser reconegut amb el Premi Gullut a la trajectòria fotogràfica, el Premi Singladura d'Òmnium Cultural, la Medalla d'Or al Mèrit Artístic de la Ciutat de Barcelona i el Premi Ciutat de Santa Coloma de Gramenet. I encara en matèria cultural, cada cop sabem més de les festes de maig, ja rumorejava, però avui s'ha confirmat, ho ha confirmat l'Ajuntament a través d'una piulada, i és que l'empresari, el rei del pernil, Enrique Tomàs, serà el pregoner de les properes festes de maig. És una de les darreres novetats que sabem després que aquests dies ja s'han donat a conèixer altres detalls. Tomàs, referent del pernil arreu del món, s'ha encarregat, doncs, de donar el tret de sortida a les festes el divendres 3 de maig. L'alcalde ha reivindicat la figura d'aquest empresari que porta el nom de la ciutat a tot el món, i és que el badaloní va començar la seva activitat empresarial fa 42 anys a una petita parada al mercat de la Salut i actualment lidera una empresa més de 120 botigues per Europa i Amèrica i, a més, obrirà 4 nous establiments, ni més ni menys, que la Xina. I com dèiem, avui us vam explicar que Abraham Mateo serà un dels cantants de les festes de maig, i ahir a les 9 vam conèixer a través d'una piulada de l'alcalde que ja tenim un altre dels artistes que hi haurà a les festes. Són els Amics de les Arts. Faig pur equilibrisme, dic emprenedor, un toc idealista. Serà la nit del dissabte 11 de maig, a partir d'un quart d'11, l'escenari que se situarà al Passeig Marítim, a tocar de la platja del Coco. El grup format per Alegret, Barceló i Piqué arribaran a Badalona amb un nou repartiment perquè aquest mes de març publicaven el seu darrer disc, Les paraules que triem no dir. Els Amics de les Arts ja han pujat als escenaris de les festes de maig, entre en d'altres edicions, però aquest any repetiran. I fins aquí el repàs de les notícies. Recordeu que si voleu contactar amb nosaltres podeu fer-ho al telèfon que ja apareix en pantalla, aquest 659-00-4274, i que també són presents a les xarxes, tant a X com a Instagram.